Gràcies a tots també per la vostra puntualitat, que com aquesta cosa fent les nominacions o la gent que estava interessada, que sempre intentaríem començar a l'hora, a 10 minuts, i crec que és un temps suficient. Res, avui és un dia important perquè per fi tenim la constitució d'aquest districte, tan regalat a tots els veïns de Campanellada i les Fonts, i llavors és una gran eina que tenim com a ciutadans per poder dir la nostra i l'Ajuntament també pugui escoltar-nos i treballar conjuntament. Avui tenim la sort de tenir el senyor Alfredo Vera, que és l'alcalde de Terrassa i serà el que faci l'obertura d'aquesta constitució del Consell Municipal. Dono la paraula. Sí, gràcies. Molt bona tarda a tots i a totes. Aquest acte solemne, aquest acte important de la Constitució del districte 7 de la nostra ciutat, perquè d'alguna manera estem canviant el mapa de la nostra ciutat. I això crec que és una bona notícia, com ho explicava el Jordi, perquè és una situació molt complicada i, per tant, és també molt important. Estem creant aquest nou districte, el districte 7, en una ciutat que, com sabeu, s'ha crescut molt, s'ha fet molt gran i s'ha esdevingut la tercera ciutat de Catalunya. I, evidentment, aquest creixement també necessita millores en aquesta organització territorial i també no només per una qüestió administrativa, sinó també per afavorir la participació de la població en aquesta unitat. Crec que val la pena també sobre la transcendència d'aquest acte que va molt més enllà de respondre a les dinàmiques i a les necessitats del que és el barri de Campanellada i les Fonts. Fa molts anys que no hem tocat l'organització territorial de Terrassa. De fet, la darrera modificació ve dels anys 90 del segle passat. Però és cert que cal fer-ho i especialment en aquesta zona que ara esdevé un nou districte amb el seu propi consell de districte i amb una agenda territorial pròpia que, evidentment, hem de coordinar amb la resta de la ciutat. El govern municipal, que represento avui aquí com a alcalde, es va presentar a les eleccions en aquest compromís, la creació del districte 7. I avui, com ho fem altres vegades, volem i complim els nostres compromisos i ho convertim en una realitat. Perquè creiem també que la política, d'alguna manera, és i ha de ser això. Complir amb el que es promet, fer allò que has de dir que faries i fer-ho sempre, sobretot, i el més important, escoltant la gent, dialogant, pactant i, evidentment, arribant a acords. Estic segur que aquest nou districte és un pas endavant per millorar la vida de les persones, per impulsar projectes, escoltar necessitats i inquietuds i potenciar, com deia abans, la participació ciutadana i també la implicació dels veïns i de les veïnes. I això crec que és important perquè això és la manera de fer política, que hem de fer entre tots i totes des de l'Ajuntament, també des de les entitats esportives i culturals, des de les associacions de veïns i des de la implicació de veïns i veïnes en general del món associatiu. Canviar el mapa de la ciutat és fer política, no per dibuixar unes línies entre barris, entre uns barris i uns altres, sinó per generar, en definitiva, noves dinàmiques que facin que la gent visqui millor al seu barri i que garantim i a Terrassa es preservi la cohesió social i l'equilibri territorial. És a dir, que tots i totes tinguem nivells de vida semblant independentment del lloc en el que visquem. Som i volem ser una sola ciutat, una ciutat unida, coherent, equilibrada, però també és cert que hi ha realitats diferents i cal que les coneguem. Avui fem un acte de justícia
i fins i tot em permetria dir de lògica, de realisme. El districte C, avui li donem format, avui li donem constitució, però és evident que existeix també en la realitat. No és un caprici d'un equip de govern ni d'unes entitats, sinó que té una singularitat que, per tant, el que volem avui li fa justícia. Ara és el que cal que ens posem tots i totes a treballar per donar-li contingut, per millorar, com deia abans, la vida quotidiana de la gent, per escoltar també totes les inquietuds i trobar equilibris i, evidentment, establir pactes i establir consensos. Crec que tenim molta feina per davant, des del punt de vista del districte i també del conjunt de la ciutat, per crear oportunitats de progrés i també de millor. Aquest és el nostre objectiu, insisteixo. Fer millor la vida, potenciar la participació, generar debats, prendre decisions de proximitat, sumar iniciatives, idees, per fer un districte millor en el context també d'una ciutat millor. Avui, com deia al principi, crec que fem història, però la història ha de tenir futur. A partir d'avui hem de construir aquest futur des d'aquest nou instrument de participació, de debat, de diàleg que tenim l'oportunitat en aquest districte. I ho hem de fer entre tots i totes per un districte millor i una ciutat millor. I jo estic convençut que ho aconseguirem perquè Terrassa s'ha fet així, a base de sumar i de multiplicar, unint les forces per construir entre tots i totes la ciutat que volem i que ens mereixem. Moltes gràcies i molt bona feina també a tothom en aquesta andadura que comencem a obrir i que jo crec, com deia, que està plena de futur, que està plena també de ganes per part dels veïns, de l'administració local i de tots i totes que formem part d'aquesta gran ciutat que és la nostra. Moltes gràcies.